Avui presentem les jornades de Vinaròs de tapa en tapa, que és este programeta. Tindran inici el divendres dia 13 fins al dia 29 d'este mes de setembre. Participen 21 establiments, que són, aquestes jornades van dirigides a bars i cafeteries, i participaran els següents establiments: Rafa Bar, la Penya Madridista Vinaròs, la Bodegueta Sant Vicent, Vainilla i Coco, la Penya Taurina Diego Puerta, la Picaeta, Mandrágora, el Poal Braseria, Far West, la Tasca del Mercat d'Albocàsser, Croqueteria La Nenica, el Rincón de José y Lola, Il Panzeroto, Morrison Friends and Beers, Lo Típic Bar, Nou Vilet Cafeteria, Royal Bistro Bar, Café Vilet, Mesón Lavero, El Encuentro i La Peineta. Tenim que tindre en compte que aquestes jornades tenen una característica que és la del passaport gastronòmic. Este passaport gastronòmic el trobarem en tots els establiments participants o en l'oficina de turisme. Com veureu, el preu de cada una de les tapes, perquè aquí en el passaport ve el que és la foto de la tapa, nom de l'establiment, horari de l'establiment i la direcció. I veureu el que vos dic, en este passaport el que podem fer és, o el que devem fer és, cada vegada que anem a degustar una tapa, a l'establiment demanar-li el seu segell. Entonces ens aniran cunyant. Quan tinguem un mínim de 6, d'acord, tenim que fer una foto, d'acord, en la que es vegi, perquè veureu que aquí dalt, molt important també, posar els noms i cognoms, perquè després ja vos explicaré que hi ha un sorteig, d'acord? Entonces, un mínim de 6 segells i posar el nom i els cognoms, fem una foto i a través del QR que apareix al principi del passaport ho pugem. Per què? Perquè d'esta manera nosaltres podem ser jurat popular i valorar quina ha sigut la millor tapa baix el nostre punt de vista, i entre totes aquestes persones participants, una vegada s'acaben les jornades, es realitzarà un sorteig de 2 experiències gastronòmiques en els restaurants que formen part de Vinaròs Gastronòmic. D'acord? El preu de les tapes en tots els establiments serà de 3,5 €, que inclou o copa de vi o un quinto de cervesa o aigua. I en el cas de que algú vulgui, en el cas de un refresc, hi ha un suplement de 50 cèntims i llavors el preu total serien 4 €. Jo vos convido a participar a aquestes jornades, la veritat que estan molt bé. Una vegada ja pràcticament hem acabat l'estiu, per fer ja una mica l'inici de tardor, està molt bé, i damunt el que recomano a tot el món és fer una mica la ruta, valorar-ho, fer la foto, d'acord? I fer una mica, doncs això, no? De fer una mica de poble, i la veritat que podreu veure en les fotos que les tapes estan molt bé. La veritat que cada any els establiments, des del meu punt de vista, se superen, i crec que això que també és una oportunitat, perquè normalment totes les jornades s'enfoquen una mica més a restaurants, i aquí és el tema de bars i cafeteries. I res més. Este passaport gastronòmic el tenim tant en la Turisminfo com en els establiments participants, i recordar les dates, que es comença este divendres i fins al dia 29. Moltes gràcies a tots.